Els ibers al Montseny i els seus voltants. La cultura i civilització ibera va ser present al nostre país entre els segles VI i I abans de Crist. Malgrat aquesta llarga presència al territori de 5 segles, el seu llegat patrimonial ha estat tan monumental i espectacular com desconegut. Ja actualment només en tenim notícies per les restes arqueològiques i per les breus referències que en feren els romans després de conquerir la península ibèrica. El massís del Montseny és terra de frontera entre les tribus iberes dels laietans i dels eusetans. Els nostres avantpassats ibers ens han deixat una empremta cultural i un llegat patrimonial al nostre territori que redescobrim en aquesta exposició. Els eusetans. Fortificació del turó de Montgròs. El Brull. Els eusetans habitaren el que avui és la comarca d'Osona i les serralades que l'envolten. Els seus poblats fortificats s'aixecaren en llocs estratègics que dominaven el territori, com el poblat de Puiggròs al Brull. Una de les poques referències són el que ens expliquen els textos romans. Dominaven la metal·lúrgia, van encunyar denaris de plata i bronze i també foren molt bel·licosos, produint diverses revoltes contra els romans. Maqueta de la fortificació del turó de Montgròs. Elements significatius trobats en el turó de Montgròs. Jaciment del Camp de les Lloses, Tona. Titus Livi esmenta el setge, l'any 218 abans de Crist, de la seva capital Ausa, per part de les tropes romanes comandades per Gneu Corneli Escipió. En van morir uns 12.000. Quasi tots els que van sobreviure van llançar les armes i van fugir, i van acabar perduts per camps i muntanyes. La ciutat es va rendir després d'un mes de setge, de la fugida del seu cabdill, Music, i del pagament d'un tribut de 20 talents.
Elements significatius trobats en el camp de les lloses. Forn de tona. Tona. Els laietans. Jaciment del Puig del Castell. Cànoves, Samalús. La tribu dels laietans van ocupar el que avui correspondrien a les comarques del Maresme, els dos Vallesos, el Baix Llobregat i el Barcelonès, arribant fins al Garraf. A la Laietània Nord, la més propera al Montseny, hi hagué assentaments de grans dimensions com Borriac, a Cabrera de Mar, o Lauro, al Puig Castell de Samalús. Dalt dels turons del litoral hi trobem assentaments fortificats i a les terres baixes explotacions agràries. Del que coneixem dels ibers, veiem que era una societat aristocràtica, guerrera i jerarquitzada, però no en sabem quina era la capital, ni els seus cabdills, ni la relació que van tenir amb els romans. Autors clàssics romans com Estrabó, Gai Plini o Claudi Ptolemeu només ens situen geogràficament el poble iber, però no ens detallen com eren. La presència romana fou molt intensa a la Laietània. Prop d'importants nuclis laietans sorgiren grans ciutats romanes com Barquino, Bàitolo i Iluro. Elements significatius trobats en el Puig del Castell. Forn de Can Periques. Cànoves, Samalús. Forn de la Cervera. Cànoves, Samalús. Forn del Sot de l'Omell. Cardedeu. Forn de Montclús. Sant Esteve de Palautordera.
Jaciment del Turó del Vent, Llinars del Vallès. Elements significatius trobats en el Turó del Vent. Jaciment del bosc de Can Suari, Llinars del Vallès. La nena de Vilamajor, Sant Pere de Vilamajor. A Vilamajor es trobà la nena, una figura que es va atribuir a una deessa ibera de la fertilitat d'una importància similar a la dama d'Elx. No obstant, recentment alguns experts situen la figura com una mènsula decorativa medieval, possiblement provinent del castell de Vilamajor.